L'exposició Escoles d'altres mons comença al Centre Cívic Urgell, una ruta per diferents espais de Barcelona per ser més accessible a les escoles de la ciutat. La idea central de la mostra és fer arribar la mirada del fotògraf Quim Manresa sobre aquestes escoles de més de 30 països a l'escola d'aquí per reflexionar sobre la justícia i la desigualtat. Para nosotros es fundamental que quienes visiten la exposición desde las escuelas vean esas diferencias y a partir de esas diferencias que aprecien, ¿verdad?, lo que tienen en la propia escuela acá, ¿no? A través de les visites guiades, els grups escolars tenen accés a cada una de les històries particulars que mostren aquestes 50 fotografies seleccionades entre milers. Amb aquestes històries que es creuen i viatgen a través de les captures de Quim Manresa, es construeix un imaginari del món de l'escola. El projecte va néixer el 2006, auspiciat per la Diputació de Barcelona i ha itinerat a més de 70 poblacions catalanes. Este proyecto arranca paralelamente coincidiendo, ¿verdad?, con los objetivos del milenio, que uno de ellos era, es a fecha de hoy el de la educación, en el cual se había planteado la idea de erradicar a 2015, que estamos ya a poco, ¿no?, un 50% de ese analfabetismo que golpea a más de 800 millones de seres humanos en edad escolar. Les guerres i la crisi no han fet possible aconseguir aquest objectiu. Per això les històries i les situacions que es fan paleses a la mostra continuen tenint la mateixa vigència. Quim Manresa és un reconegut fotògraf barceloní nascut el 1961. Des dels 24 anys treballa per La Vanguardia. Actualment també col·labora amb l'agència Buda París. La seva obra s'ha vist en exposicions arreu del planeta i ha rebut nombrosos reconeixements i premis.